tres missatges, fonamentalment, en un dia molt especial com avui. El primer, permeteu que comencem un missatge de tipus personal. Amb la Clara Ponsatí hem compartit no només en aquests anys d'exili tota la lluita política, la lluita jurídica, la nostra feina al Parlament Europeu, sinó que hem compartit el que suposa l'exili com a experiència personal. Per tant, volem començar dient que sentim una emoció molt forta i una alegria molt gran de saber que la Clara ha pogut trepitjar Barcelona i que pot abraçar la seva família i els seus amics a casa, que és on ho hauria d'haver pogut fer durant tots aquests anys. Abans explicava, amb aquest acte que hem fet avui a l'oficina europarlamentària, que amb la Clara durant aquests anys ens hem apodat mútuament com a germans d'exili. Doncs estic molt emocionat de pensar que la meva germana d'exili ha pogut tornar i entrar lliure a Barcelona. El segon missatge és de denúncia perquè ho acabo de dir, ha pogut entrar lliure a Barcelona, però en aquests moments concretament, en aquests moments que estem fent aquesta compareixença, ella no és lliure. Ha estat detinguda i hem de dir-ho amb tota rotunditat, ho hem de dir des de la seu del Parlament Europeu. És una detenció il·legal. Com nosaltres, ella té totes les immunitats. La immunitat de desplaçament, que mai va estar aixecada, perquè no es va demanar mai el suplicatori de la immunitat de desplaçament, ho vull recordar, i les altres dues immunitats que van ser objecte del suplicatori ens van ser retornades cautelarment pel Tribunal de Luxemburg. Per tant, què han fet avui els Mossos d'Esquadra? Què han fet avui el cos de policia de la Generalitat de Catalunya en tant que policia judicial? Han executat una ordre il·legal d'un jutge, que és el jutge Llarena, que ha dictat una ordre de detenció que és il·legal, és incompatible amb el dret europeu. Els recordo, de fet no cal que els hi digui perquè ja ho saben perfectament, que demà hi ha un ple. Demà hi ha un ple. D'acord amb la immunitat de desplaçament, la Clara Ponsatí demà ha d'estar al ple del Parlament a l'hora que comenci aquest ple. I si no, el jutge Llarena estarà creant un xoc amb el Parlament Europeu i amb la legalitat europea. Estarà incomplint, s'estarà insubordinant en relació al que és el dret europeu i les seves obligacions com a jutge d'un Tribunal Suprem d'un estat de la Unió Europea que té l'obligació de respectar el dret i les normes de les institucions europees. El tercer missatge és de tranquil·litat, si voleu, de satisfacció de veure el que ja sabíem, que és que la consellera Ponsatí no reconeix la legitimitat del Tribunal Suprem, no reconeix la competència del jutge Llarena, no es lliura de manera voluntària a la justícia espanyola, no entra a l'estat espanyol per Madrid per anar directament a declarar davant del jutge Llarena, ha tornat per casa seva, ha tornat per Barcelona, si va declarar serà obligada i forçada i que, com ella ha explicat a la roda de premsa, ella pensa mantenir el combat jurídic, judicial, però el combat polític, sobretot, que ha estat lliurant durant tots aquests anys al costat del president Puigdemont, al meu costat, el conseller Puig, que l'hem estat fent des de l'exili, per tant, ella segueix sent una més d'aquest grup que aposta per continuar el camí que vam iniciar l'1 d'octubre i culminar el procés d'independència. Per tant, és en aquest sentit molt gratificant veure que la consellera Ponsatí, ja sigui des d'aquí quan torni a fer d'eurodiputada, ja sigui des de Barcelona quan estigui o des de Catalunya quan estigui a Catalunya, doncs seguirà al nostre costat per continuar el combat conjunt que hem estat fent tots aquests anys i que seguim fent. Vamos a hacer empezando por los medios españoles, en castellano. 3 mensajes, muy brevemente. El primero es de satisfacción por razones personales. Hemos compartido una experiencia que en lo personal es muy dura, que es la del exilio. Contaba que con la consellera Ponsatí nos hemos apodado como hermanos de exilio y por tanto hoy mi hermana de exilio ha vuelto a casa y ha podido entrar libre en su ciudad, ha podido abrazar, supongo, a su familia, a su madre, a sus amigos, que es lo que debería haber podido hacer todos estos años en su casa, y esto me genera y nos genera una emoción muy fuerte y por tanto queremos también compartir este sentimiento. El segundo mensaje es de denuncia. Hoy la consellera Ponsatí ha sido detenida de manera ilegal. El juez Llarena ha dictado una orden de detención que es incompatible
con las inmunidades de las que gozamos nosotros. Nosotros tenemos todas las inmunidades. Las que fueron objeto del suplicatorio las tenemos porque nos las devolvió el Tribunal de Luxemburgo de manera cautelar. Y la inmunidad de desplazamiento la tenemos porque nunca ha sido ni siquiera objeto del suplicatorio. Por tanto, ni que sea solo por esta tercera inmunidad, mañana la consellera Ponsatí tiene que estar en el pleno del Parlamento de Bruselas, que empieza mañana, no sé si a las 5 de la tarde. Por tanto, es evidente que si el juez Llarena impide que la consellera Ponsatí mañana asista al pleno, estará incumpliendo con la legalidad europea. Por tanto, estará desobedeciendo. Esto sí que es un acto de desobediencia, no sé en términos penales qué relevancia tiene, pero en cualquier caso es un acto de desobediencia en relación a lo que dice el derecho europeo y a las decisiones del Tribunal de Justicia, al cual, recuerdo, el Tribunal Supremo Español está sometido. Es un tribunal que no es el tribunal último de nuestro sistema legal, es el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, el Tribunal de Luxemburgo, al que, por lo que parece, el juez Llarena, visto lo que ha pasado hoy, no tiene intención de acatar. Tercer mensaje de satisfacción de ver que la consellera Ponsatí no se rinde, la consellera Ponsatí no se entrega, la consellera Ponsatí no entra a España para ir directamente a Madrid a declarar ante el Tribunal Supremo. Ha dicho claramente, no reconoce la competencia del tribunal, no reconoce la legitimidad del tribunal, quiere seguir con la misma lucha que ha estado librando durante estos últimos años a nuestro lado, la lucha judicial, jurídica, la lucha política que hemos estado tirando adelante desde el exilio. Ella sigue siendo una más de este grupo, digamos, de combate político por la libertad de Cataluña y por tanto satisfacción de ver que su vuelta no supone perder un activo de esta lucha, sino que ella sigue a nuestro lado en este cometido. Bé, a part d'afegir-me a tot aquell del conseller Comín i sobretot d'enviar un missatge personal a la Clara d'afecte, voldria dir, d'entrada li vull agrair a la consellera Ponsatí que aquesta decisió l'hagi fet comptant amb l'exili. No l'ha fet d'esquenes a l'exili, no l'ha fet d'esquena al poble de Catalunya, no l'ha fet d'esquena als seus compromisos, i això ens reforça. Vull dir també que quan a vegades se'ns pregunta què és la confrontació intel·ligent, avui la Clara ha fet un acte de confrontació intel·ligent. No s'ha rendit, ha posat en contradicció les costures de l'estat espanyol, ha deixat en evidència una vegada més les carències democràtiques de l'estat espanyol. Com ha recordat el conseller Comín, hi ha plena immunitat. A una persona que gaudeix d'immunitat no se la pot detenir excepte en cas de delicte flagrant, que no era el cas, òbviament. I per tant Espanya ha violat la immunitat d'una diputada del Parlament i esperem que la presidenta del Parlament Europeu no faci com sempre quan es tracta d'Espanya, que és o mirar cap a un altre costat o donar-los la raó. Té un problema que avui mateix requereix la seva intervenció. La presidenta Metsola no pot continuar callant quan a una eurodiputada, a una membre d'aquesta cambra, avui l'han detingut sense estar cometent cap delicte. En aquest sentit, per tant, la lluita de la Clara continua. I avui té un episodi important i ens esperona a tots de continuar en aquest mateix combat i, efectivament, l'esperem demà entre nosaltres. Què espera que faci la presidenta del Parlament Europeu? El que faria en el cas que passés amb un altre eurodiputat d'un dels grups grans que l'han votat per ser presidenta. És a dir, primer que actuï amb imparcialitat. És presidenta de tots els eurodiputats. Segona, que s'interessés, perquè ara en aquests moments hi ha una eurodiputada d'aquest Parlament que ha estat detinguda, que s'interessés per això. I tercera, que protegís els seus drets, perquè no els està protegint per ella només personalment, sinó pel que representa. Representa els ciutadans de la Unió Europea. Els diputats tenim immunitat no com un caprici, sinó precisament per evitar que els estats abusin del seu poder i en els eurodiputats incòmodes en generin problemes de desplaçament, d'activitat política o d'opinió, com és el cas. Veurem si ho fa. Pregunta amb la detenció de Clara Ponsatí i ara, això reforça la seva estratègia d'anar al tribunal per recuperar plenament la immunitat? És una estratègia pensada perquè això sigui també? Bé, és una estratègia que està en la línia del que hem estat fent durant tots aquests 5 anys. Tal dia com avui jo estava en una presó alemanya, detingut. No hem canviat. Tot el que ens ha passat a les nostres vides aquests 5 anys i 5 mesos no només no ens ha canviat, sinó que ens ha reforçat, i avui la consellera Ponsatí n'ha donat un exemple d'això.
Per tant, crec que a més ho ha deixat molt clar ella al dir quin és un dels problemes principals que té. No només és la persecució per fets que no són delictius, sinó la persecució per part d'un tribunal que vulnera el dret fonamental al jutge natural. I això ja no ho diu només la part. Això, si agafeu la sentència del 30 de gener, ja es desprèn d'allà.